Cap més Sant Jordi sense parella. Apareix aquest cor aquí, per tant, Mariola en mode amor. 3 consells per tenir efectivitat i èxit. Primer tip, tenir clar que conèixer algú a través d'internet no és el mateix que conèixer el cara a cara. Els codis són diferents, però no millors ni pitjors. Per tant, quan comencis a xatejar amb una persona, no facis volar coloms, preguntes concises, clares, directes. Ser el màxim de transparent possible et portarà a l'èxit. Tip 2. Buscar un entorn de confiança. Fer-te un perfil és totalment gratis. Es tracta de posar el teu nom, una contrasenya, també detallar què és el que estàs buscant, un home o una dona, establir la franja d'edat. Tip 3. Troba't en un lloc concorregut a la primera cita i que no sigui molt llarga. Aquesta cita et servirà per acabar de contrarrestar la informació que has aconseguit quan xatejaves. I un bonus track, si poses fotografia en el teu perfil tindràs molt més èxit. Bon Sant Jordi, molta sort, visca l'amor!